digital perquè pots comprar la meva pàgina web les 24 hores. Soc digital perquè conec molt bé els meus pacients gràcies a la meva base de dades CRM. Soc digital perquè coordino el meu personal amb un programa de gestió. Soc digital perquè ens pots conèixer millor gràcies a les xarxes socials. Soc digital perquè controlo l'estoc des de qualsevol lloc a través del núvol. Soc digital perquè dono resposta ràpidament amb missatgeria instantània.